pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Nou servei de radioteràpia oncològica a l'Hospital de Gandia. Compromís exigeix més inversió al Ministeri abans d'acceptar la cessió de la travessia de la Nacional 332. Els pacients oncològics ja no hauran de desplaçar-se fins a València per a rebre el tractament. Des del 25 d'abril, 72 persones ja han pogut beneficiar-se del nou servei d'oncologia radioteràpica a l'Hospital Comarcal Francesc de Borja. Dos anys després d'anunciar-se l'arribada d'un accelerador lineal a este centre sanitari, ja és una realitat. Es cobreix així una necessitat històrica que millorarà la qualitat de vida dels pacients oncològics de l'àrea de salut de Gandia, que comprèn 31 municipis de la Safor i 10 de la Vall d'Albaida. Y por tanto la última tecnología, la mejor capacidad técnica y la mejor capacidad profesional y personal se ha puesto en marcha en este mes de mayo. Ya son 72 los pacientes que han evitado tener que desplazarse hasta Valencia para poder recibir aquí su tratamiento oncológico, su tratamiento de radioterapia. Por tanto, no puedo decir que estamos de enhorabuena, porque mientras haya un paciente con cáncer no podemos estar de enhorabuena, pero lo que sí que estamos es cumpliendo con nuestra obligación de equidad sanitaria. Mentre que Gandia i la comarca avancen en nous serveis sanitaris, el veïnat de Beniopó i Benipescar continua pendent de saber si finalment es tancaran els consultoris auxiliars. Per ara, no es descarta que puguen seguir oberts. Però no descartamos absolutamente nada. Yo creo que este verano es un gran momento para poder hablar no solamente con el ayuntamiento, que ya nos ha mostrado su predisposición, sino con todo el Consejo Sanitario, ¿no? En este sentido, Mazón ha realizado una alusión directa a la ministra de Ciencia e Innovación, Diana Morant, en la cual le ha demandado que habilite metges extracomunitaris que permiten prestar el servei sanitari sense problemes durante este estiu. Le vuelvo a hacer un llamamiento de buena fe, de política de Estado, pero también de urgencia a la responsabilidad, a la ministra de Ciencia, para que habilite a los médicos extracomunitarios. Los necesitamos. Compromís per Berreguard ha presentat al·legacions al projecte del Ministeri de Transports per a la millora de la travessia de la Nacional 332, una actuació que per als nacionalistes és clarament insuficient, perquè només contempla el pavimentat d'uns 400 metres de voreres i la construcció d'un pas de vianants sobreelevat, però s'oblida de l'adequació de la resta de la travessia. Apunten des de Compromís que fer-se càrrec de la carretera en les actuals condicions suposarà un important esforç econòmic per a l'Ajuntament en mantenir esta via una alta densitat de trànsit de milers de vehicles diaris. Davant d'esta perspectiva i per acceptar la cessió de la via, els nacionalistes exigeixen un nou pas de vianants en la zona de semàfors, a més del fressat del paviment, així com ajudes als propietaris per a rehabilitar les façanes dels habitatges que durant anys han patit el pas de la Nacional 332, com ha indicat el portaveu de Compromís a l'Ajuntament de Berreguard, Àlex Ruiz. Creiem que és bastant insuficient les mesures que se proposen, que se limiten a 395 metres lineals de pavimentat i un pas de vianants sobre elevat. Creiem que sols amb aquestes mesures en la travessia de més d'un quilòmetre el calmar de trànsit seria, vamos, utòpic, no? La discoteca Versus de la Playa de Gandia, situada en els baixos de l'Hotel Gandia Palace, podrà tornar a obrir les seues portes i se li restituirà la llicència d'activitat. Ho publicava el diari El Levante, que informa que així ho ha decidit el jutjat contenciós administratiu número 5 de València. Amb aquesta decisió judicial, la situació administrativa d'aquesta discoteca torna a l'estat en el qual es trobava a l'agost de 2022. Va ser en aquest moment quan l'Ajuntament de Gandia va emetre un decret de clausura a aquesta discoteca en considerar que incomplia les normes urbanístiques de la zona en la qual es troba, en el carrer Camp de Morvedre. Ara el jutjat dona la raó a l'empresa i assegura, basant-se en un informe pericial, que la discoteca es troba en sòl urbà, zona residencial intensiva aïllada platja, en la qual sí que es permet l'ús recreatiu. Si
Si la setmana passada es contaven con la nova proposta de limitacions de costes afectava a la platja de la Goleta en Tavernes, avui es donen compte d'este mateix problema per a les platges del sud de la comarca. Les alcaldesses de Tavernes, Berreguard, Piles, Miramar i Guardamar de la Safor, a més de l'alcalde de Daimús, han assistit este mateix matí a Borriana a una reunió convocada per la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, en la qual s'han abordat les novetats en la llei de demarcació de costes i com els afecta. La demanda passa per transferir les competències de costes a l'àmbit autonòmic. En esta mateixa reunió s'ha posat en evidència que els tràmits són massa lents i farragosos, tal com estan articulades ara les competències. De fet, la Conselleria de Medi Ambient està elaborant una llei de costes autonòmica que complementa l'estatal i que en cap moment pretén substituir-la i que pretén oferir solucions normatives ajustades a les competències estatutàries en les matèries d'ordenació territorial, ordenació del litoral, urbanisme, medi ambient, administració de costes o ports. Durant estos dies, 28 restaurants de Gandia oferiran 28 plats únics on l'embarxina llistada de Gandia serà l'ingredient estrella. Un any més torna a les jornades gastronòmiques de l'embarxina llistada, que arriba de nou a Gandia. Esta vegada, les jornades tindran una durada d'un mes i començaven este passat dissabte, 15 de juny, i acabaran el proper 14 de juliol. Bon apetit! Frutas Amador patrocina els esports. Arranquen les obres de millora de les instal·lacions esportives del Poliesportiu Municipal de Gandia. Així ho ha anunciat el regidor d'Esports de Gandia, Jesús Naveiro, qui ha mencionat que les millores de l'eficiència energètica ja han començat i que la resta s'inicien des de ja mateix. És més, a més del ja nomenat, també van a canviar les calderes de la piscina coberta i la convertible, a més de millorar l'accessibilitat i canviar el parquet del pavelló municipal i renovar els vestidors, tot en un temps previst de 3 mesos, segons el responsable d'Esports. Tot això dins d'una gran obra financiada, segons Naveiro, en gran part per la Diputació de València i la resta per l'Ajuntament de Gandia. Dir que tota aquesta obra, que és d'una obra de gran envergadura, de gran magnitud, està subvencionada per la Diputació de València, 1.650.000 euros, i la resta de diners és afegit per uns 200.000 euros per l'Ajuntament. Dir que les piscines, les dues piscines del pavelló, tancaran a partir del dimecres, del pròxim dimecres d'esta setmana, 19 de juny. El pavelló podem dir que ja està tancat. Des del consistori també han volgut anunciar que, degut al tancament de les piscines del Poliesportiu Municipal, des de demà dimarts, dia 18, obrin les piscines dels barris de Roís, de Corella i Beniopa, a més d'ampliar els horaris de la piscina del Grau. Jesús Naveiro també ha anunciat que el proper dia 25 de juny començaran les obres del canvi de gesp artificial del Guillermo Lagüe i que també tindrà una durada de 3 mesos. Per fi ja podem concretar també la data d'inici de les obres o actuacions de canvi i renovació de gesp artificial del Guillermo Lagüe, que serà, també parlant i coordinant-se amb l'empresa adjudicatària, el dimecres 25 de juny, la setmana que ve. Es troben en moments de portar maquinària i material esta setmana i a partir de la setmana que ve, repetís, dimecres 25 de juny, començaran les actuacions de renovació de gesp artificial que també alberga l'adequació del sistema de rec, són aspersors emergents de llarg alcance i una gestió de residus. Dir que la gespa artificial és d'última generació, FIFA Quality Pro, que complís amb normativa europea 15.330/1 i també complís la normativa de microplàstics que respeten el medi ambient. Frutas Amador ha patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes que continúes siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.